Hòstia. Hòstia, tu. Alto. Ai, quin alto. Hola, què tal? Eminència. Bon profit, que esteu picant alguna cosa abans de la cerimònia, no? Què vol dir que et riures? Ja l'hem fet. Però no es casaven a la tarda, eh? No, no, jo estic parlant molt en sèrio, eh? A mi m'han demanat que vingui a fer la cerimònia cristiana de l'Adrià i l'Anaïs, de l'Anaïs i l'Adrià. Es casa, es casa. Ja s'han casat o no? No, encara no. Ah, encara no. Així ja són piscolavis fins que no arribi el moment. Clar, ara fem temps. Molt bé, aquesta cosa moderna. I així amb la nena podem seure per aquí? Sí. Doncs au, feu, feu, bon profit a tothom, que Déu us acompanyi, eh? I després ja, que ens casem aquí a l'ermita, oi? Sí. Au, és que jo no soc d'aquí, eh? M'han fet pujar. Seu, nena, seu, que seurem per aquí, menjarem alguna cosa. Això, aquestes coses modernes, ja s'està perdent tot.